Ràdio Ràpia, un estil de ràdio. Ràdio Ràpia. Ràdio Ràpia, un estil de ràdio. Ràdio Ràpia. 88.6. Hola, seguidors de Ràdio Ràpia. Som la Lluc, la Marta i la Mariona. I en l'apartat tenim la Patrícia i la Lorna. Avui, en la segona edició del nostre programa literari, continuarem amb més opinions sobre la volta al món amb 28 correus electrònics. No marxeu, després d'aquesta pausa musical començarem... It's been a while, I'm not who I was before. You look so... Aquí a l'estudi tenim uns quants lectors del nostre llibre i els hi preguntarem què n'opinen. Començarem parlant amb la Cati. Cati, què és el que més t'ha agradat d'aquest llibre? Des que he llegit aquest llibre m'agradaria anar a la Polinèsia i poder fer submarinisme per veure la barrera de corall i aquella aigua tan cristal·lina. Ha de ser un espectacle fantàstic. M'han agafat moltes ganes de fer la volta al món. Quan sigui gran potser la podré fer i si no, continuaré somiant amb les noves lectures d'arreu del món. Anna, tu també has descobert coses noves llegint aquest llibre? Sí, i tant. El que més m'ha interessat és el correu que parlava dels asteques, un antic poble que vivia a Mèxic. Jo no sabia que feien dibuixos, una mena de signes que sabien llegir, i a mi m'agradaria anar al Museu Nacional d'Antropologia de Mèxic. Tant de bo hi pugui anar algun dia. Ara tenim amb nosaltres la Iaita, que també ens vol donar la seva opinió sobre aquesta lectura. Com m'agradaria fer submarinisme i veure taurons com en Fabrizio. Jo crec que també em faria por veure taurons, molt a prop. I quina manera de pescar que tenen a la Polinèsia. Mira que aconseguir que els peixos surtin de l'aigua. Però bé, sempre és interessant descobrir noves formes de viure. El nostre planeta és tan gran i diferent. La Thais també és amb nosaltres per opinar sobre aquest petit gran llibre. Jo he trobat molt original que tot el llibre fossin correus electrònics, a través dels quals vas coneixent les aventures del Fabrizio al llarg del seu viatge, fent la volta al món amb el seu pare. El que no acabo d'entendre és per què no ha escrit cap correu a la seva família. La mare, els avis, és estrany, oi? L'últim lector que ens acompanya avui és l'Eudald. Què n'opines d'aquest llibre? Quan explica que a Guatemala va veure una senyora portant un escarabat enganxat a la solapa de la jaqueta com si fos una agulla de pit, m'ha semblat que era una broma i no m'ho he acabat de creure, tot i que la nostra mestra ha dit que era veritat. Com m'agradaria anar a Guatemala? Bé, a Guatemala, a Mèxic, a la Polinèsia, com m'agradaria fer la volta al món. També m'he quedat sorprès al saber que per anar a la Polinèsia fins a Itàlia va estar 2 dies viatjant. Quin cansament. Per últim, voldria dir que és divertit llegir les bromes que es van escrivint els 3 amics, tot i que a vegades sembla que s'enfaden. Esperem que us hagi agradat. No volem marxar sense recomanar-vos que llegiu aquest interessant i divertit llibre de viatges, La volta al món amb 28 correus electrònics. Abans de dir-vos adeu, sortirem per veure quina opinió tenen els lectors i lectores d'aquest llibre.
L'han llegit? Què n'opina? Impressionant! Tothom té ganes de viatjar. Des de Ràdio Ràpia, una salutació a Mort a marxa. Jo vull anar a Londres! I a Nova York! I jo també, Nova York! Jo vull anar al Marroc! Jo també! Jo a Nova York! Ràdio Ràpia, un estil de ràdio. Ràdio Ràpia. Ràdio Ràpia, un estil de ràdio. Ràdio Ràpia.